Aquí estem, en la supercarretera de Jeep River Road. El Xavi que porta el cotxe. Y aquí hay una carretera con muchos baches. El paisatge és una passada, però sempre és el mateix. Venim de la cova dels Rampanats, que us hem ensenyat abans, i ara estem de camí al Fitzroy. Ens queden uns 80 quilòmetres, però és clar, uns 80 quilòmetres a aquest ritme i amb aquests batxes, bueno, aquests són els meus peus, perquè ja no sé com posar-me, fa molta calor, no podem encendre l'aire perquè anem molt justos de benzina i res, aquí estem xerrant-se. De fuel anem, bueno, encara anem bé, anem per la meitat, però encara ens queden 80 quilòmetres. Xavi, jo crec que podíem encendre l'aire condicionat. Per què no? No ens la jugarem més. Que no vegi el càmping no posem a l'aire. Claro, perquè si trobem un desvio cap a una comunitat d'aborígens, cap allà que hi anem. Hòstia, vaya pedrote, si és d'aquí. Ai, aua! És que el camí està xupo. Hola! Resem per no punxar. Doncs això, resem per no punxar, per no quedar-se, perquè la Matilda ens respongui i per arribar bé a Fitzroy. I després, adeu!